I en futbol sala, el Palma continua la seva posada a punt i ahir va sumar la segona victòria en aquesta pretemporada. Va ser la pista del Naturpelet Segovia, equip de la segona divisió. Sergio va ser l'estrella del partit amb 3 gols. El jugador del Palma ho fes primer en el minut 5. Quintín, amb un golaç de falta, va empatar pels segovians en el minut 22. Però l'alegria els durà poquet. Sergio va tornar a marcar just un minut més tard. El Palma va imposar la seva qualitat i en 4 minuts van arribar 3 gols més. Obra de Paradinsky, el brasiler Atos i una nova diana de Sergio, la tercera, en el seu compte particular. Un dels fitxatges del Palma enguany, Tripodi, va debutar a Segovia i se va fer un autogol per posar el definitiu 2-5 en el marcador. Tenemos que mejorar muchas situaciones, ¿no? Las pérdidas de balón, falta de concentración, en la presión nos ha faltado todavía eso que nosotros apostamos y no hemos tenido nada más que en la segunda parte por momento, en algunos jugadores, ¿no? No ha habido esa intensidad que tenía que haber en primera línea. Pero bueno, la verdad que el equipo ya empieza a estar armado y creo que en 15 días llegaremos bien al primer partido.